Amb la permanència a la butxaca des de fa 3 jornades, al final del partit d'aquest dissabte amb el Rocasa Gran Canària va ser tota una festa de comiat de temporada al Palau d'Esports de les noies del CAC 7 Balonmano Granollers. Una festa que va servir per acomiadar també a 3 jugadores que no continuaran la propera temporada a l'equip. Cristina Lockbin, Sonia Enrique i Raquel Dopico van acomiadar-se de l'afició i van rebre el caliu i l'estima dels seus en aquest darrer partit a casa de la temporada. Dopico, a més, aprofita aquest final d'etapa per anunciar la seva retirada. Un moment molt especial per ella. Pues molta emoció, ha sigut molta emoció perquè aquests últims anys ha sigut, com he dit quan he sortit, és molt agraït a nivell esportiu, acabant jugant a la divisió d'honor femenina i, a més, en aquest club, o sigui que estic molt contenta, la veritat. Enmig de l'ovació dels aficionats, les 3 jugadores van rebre un obsequi del club, així com l'aplaudiment de les seves companyes, amb qui han pogut compartir una temporada històrica. La primera del club a la màxima categoria de l'handbol espanyol. Una experiència que cap d'elles podrà oblidar. Jugar a la divisió d'honor femenina és complicat, necessites molt d'esforç, molta il·lusió, molt de sacrifici, molta feina a fer, però tot compensa quan arriben aquestes alçades realment i has pogut mantindre't. La veritat és que és tota una experiència poder jugar en aquesta categoria, jo brindo a tothom. Per molt que hagis de fer molts de sacrificis, val molt la pena. Un comiat que tancava la temporada a casa d'un equip que ha complert un somni, el de continuar una temporada més a la divisió d'honor femenina.